No queda. Me lo comí ayer. Es nota que es de carbón, ¿eh? Por eso, por eso. ¡Despacio! ¡Oh! ¡Cago! ¡Me he dado fuera! ¡Ey! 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 ¿Sabes que es una bici complexa? Es diu comença... Meta. Comença el meta. Comença mini meta. Es una full aquí, quan li dic sempre. ¿Saps com és la bici bona? Millor que no. Només començar ja m'he descantonat. Hola, ¿qué haces? Hola, buen día. Es Remy Metalier, pero en Comensal. Y en Goldo. En Goldo, en Goldo. Y aquí Ramón Primer Cruce, que una es para aquí a la derecha, pero es trampa dragós. Para dragós voy a decir que no toca tierra. Y la otra que la más fácil. Es el sector. Allá por aquí ya comenzaremos a anar más, más tranquilos. Sí, nos ponemos los globes. Si yo voy a aquest trail es bastante complejo, pero ya verás que en pico fas dos tres vegades ya no es tan complejo. Sí, pero no te descontones como he hecho yo. No, ya lo he visto. Si te descontones la lía. Pardísima. No voy a decir nada, pero sí. Y arribem aquí. Es incoming into the first kicker, que es un toma dret a esquerra bastante complexa sin apoyo. Aquest és l'únic tram que t'he dit jo que faig caminant. Thank you.
Ya voy. Oh, shit. Ya voy. I a la sortida ja ho veus. Hi ha unes pedretes allà que pots agafar les per la dreta i sí. Decepcionant, tio, que m'has guapo. Estan molt, molt guapes. Estava dient, baixo dos, tres vegades més i... I baixa... I foto la pedra directa, allò, que sigui... Hi ha la recepció una miqueta. Ara ens colem per aquí. Coño, en la feria se te echaba dinero, te digo. Casa, un trastocado. Una moruleta en una camioneta. Una moruleta en una camioneta. Una Dacia, más barata. Ves? Ves en compte perquè sí. Te'n vas molt cap a la soca i tu t'has anat a fondo, eh? Sí. No puc anar més a fondo. Yeah, boy. I aquí en tu derecho. Fuck. He trencat la fita. La fita. Bueno, sort que ho vam tallar, sort que ho vam tallar, que per això he baixat ja. Si no, no hagués baixat, ni volent. Sí, sí, aquà. Sí, perquè hi havia això així... Que escapava. Sí. Ho he vist xungo, eh? És complex, aquest tomb. Aquest tomb d'aquí es pot anisinar molt, eh? Si hi ha un mica fotre... Sí. I esquerre allò, senyal... De perill o apoyo. Sí, una quinta grana, saps? Sí. Més que ara perquè no ho tinguis en compte, eh? L'any vi... Vaya morrades. Si vas lent, te fots cada morrada aquí. Llegamos a la trambolic corner, no? O la curva de Kevin Costner. Jo no me la jugaré. Que vull seguir baixant jo, tio. Ah, sí, sí, es pot frenar bé, es pot frenar bé. No, no, don't worry, se pot frenar bé. Cap a dreta m'acosta't a mi també. Bueno, i ara ve un salt, en teoria. Sí. Que jo no ho faré. No ho faré perquè és molt llet. Sí, però jo no ho faré perquè mira com és. I a part s'ha tassat entre dos arbres. Hòstia!
Hòstia, hòstia. Ah, vale, ja està, ja està. Havies vist que se m'havia enganxat? Sí, sí, ja se m'ha tirat. Brrr. El peligro que hay aquí. Advierte de posibles lesiones, contusiones y puede ser coger una terrible obsesión por el stand-by. Vols que t'ajudis a baixar la bici? Ho vols baixar amb la bici? No, amb la bici no, no. Ho he fet baixant a peu. Vale, és meva. Ah, és veritat? Vale. Bé, que... No me n'havien penat, bo, és que hi havia un camí allí. Sí, veig. Puta mare, tio. Veig, és un burinó. La paret aquesta d'allà... No, tranqui. No, no, no per res. Ah, puta! Puta! I ara ja arribem a l'Steepy Section. Va. Baixo jo primer i vaig passant bicis. Sí, sí. I ara arribem a l'Steepy Section, que... Jo no faig ni volant, ni pensar-ho. Jo li llamo el sector o mama. Oh, mama. Mama. Està bé? Agafa de darrere. Vas deixant. Digue to guitarra. Vale, meva. ¿Has visto cómo ha bajado otra bici? ¿Por la piedra? Niquelá. Ahí sí nota el carbón. Es nota que es de carbón, ¿eh? Por eso, por eso. ¿De eso? Sí. Vull dir que no, no és planeta, això. Va, no, vale, no. Jo sí. Ara sí. Vale. Vale. Esto es fácil, morir. Esto es difícil. Sí? Entre els tres hem fet un corriol per baixar. Sí. Vaja, que m'ha baixat la meva. Me faltaria, no? Este! No estàs? Ah, va. Sí. Des d'aquí es veu la bassa. Oh, quina pica! Ah! ¿Cómo? Correcto. La pasa, la calabaza. ¡Ojo que hay la cadena! Eso. ¡Ojo que hay una cadena! Ese, ese. ¿Lo has que para la reta, tío? Damos. Fuimos por derecha. Joder, qué puto. No puedo ver esto.
Oh! Cago en Déu, tio, m'he anat fora. Ei! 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 És l'esprint final, això. Això és l'esprint final. Bo, i com pujo jo per aquí? Si aquí toco. Vaig i pillo una pedra, tio, com sempre. Sí, ho és. És molt complexa. No, ja és l'esprint final. Primer la meta, i després el cap, el pagui. Sí, la meta és la... És la meta, sí. Saps que és una bici complexa? Es diu comença... Meta. Comença el meta. Comença mini meta. És una full aquí, com li dic sempre. Saps com és la bici bona? Tiene de to. Estàs con un portabidones? Oh my god. Però no lo usamos. Jo sí. Yo lo perdí. Vas una miqueta com perdut? Sí, improvisant sobre la línia més que estàs fent. ¡Ese! A mi me gusta. Salir y no matarme. A mi me gusta. Llegar a la muerte. Tinc les mans ese. Ese. Aquí tenim unes cases increïbles, guapíssimes, noves de trinca en venda, molt bé de preu. Caríssimes. Ese. Ha ha ha.